L'any 2011, un de cada quatre barcelonins de 65 anys o més vivien sols, una proporció que augmenta fins al 40% en el cas de dones de més de 75 anys. En aquest context, l'aportació municipal al servei de teleassistència ha augmentat més d'un 41% i a finals d'any s'haurà arribat a la xifra de 64.000 usuaris. A més, s'han adquirit nous dispositius que milloren la seguretat. Algunes d'aquestes millores tècniques permeten, per exemple, doncs, detectar doncs, si una persona, per exemple, no s'aixeca del llit, o si una persona doncs, no, no obre mai la nevera, o si una persona cau, és a dir, coses doncs, que això, la tècnica, també millora. Quan nosaltres diem que aquesta és una ciutat també de noves tecnologies, també les noves tecnologies les apliquem al servei de les persones, en aquest cas a les persones grans. Aquesta és una de les accions que recull el Pla Municipal per a Persones Grans 2013-2016, que es presentarà al proper plenari. El pla preveu 217 accions més a realitzar en 4 anys en diferents àmbits, com ara la lluita contra el maltractament de la gent gran, l'extensió del projecte Radars a tots els districtes i l'alfabetització digital. En aquests dos darrers anys s'ha ampliat el servei d'àpats en companyia amb un 13% més de places. S'ha augmentat el nombre d'apartaments tutelats amb 16 noves incorporacions i hi ha gairebé 200 habitatges més amb serveis per a la gent gran a la ciutat. Pel que fa als centres de serveis socials, la xifra de ha augmentat en 4.000 persones en només un any i l'ajuntament ha adjudicat tres menjadors socials nous amb un total de 300 places.